Dijous 11 de setembre. Algú em pot explicar per què cordons vaig dir 11 de setembre? Dijous 11 de setembre. Era dijous 15 de setembre, el dia del lliurament definitiu del llibre. Però també us confessaré que jo en aquell moment estava convençuda que era dia 14 perquè mireu què dic tot seguit. Demà és el dia del lliurament definitiu del llibre. Ara ja sí que puc dir que la introducció està acabada, fa aproximadament mitja hora que l'he acabat, i també he ampliat una miqueta els agraïments, perquè m'ha semblat bastant necessari fer-hi constar d'alguna manera els meus amics del poble. És que veure, aquest llibre l'he estat escrivint durant l'estiu. Venia d'un curs en què havia estudiat, treballat i a més mantingut vius els contes de Filòloga de Guàrdia. Per ser concrets, fa que no tinc vacances des de l'agost del 2020, que és quan em vaig obrir el canal de Filòloga de Guàrdia, de fet. I no res, aquest estiu he patat més d'un cop. M'ha passat allò típic que et passa quan estàs molt estressat, que no hauria de passar, que és que he parlat malament a algunes persones perquè senzillament m'han enganxat en un pic d'estrès. Aquí cal incloure, i sobretot, mons pares i els amics del poble. Vull dir, potser algun dia en què els amics em proposaven amb molt bona fe un pla molt guai, jo els hi fotia un moc perquè no podia anar-hi perquè tenia feina, perquè havia d'escriure o pel que fos. I també és cert que els moments d'esbarjo, de veure'ls a ells, de no pensar contínuament en què havia d'escriure, en idees que podien servir pel llibre, m'han donat la vida. Per això m'hauria sentit una mica malament si no els hagués fet constar d'alguna manera els agraïments. Dit això, aquesta tarda a les 4 em reuneixo amb la Patrícia, que és la persona de l'editorial que està en contacte amb mi, per començar a tancar els últims punts de la redacció. També li comentaré que estic fent aquest blog, així de passada, perquè encara no l'he dit. I si a ella li sembla bé, potser gravo alguna coseta de la reunió, que és una cosa que no he fet mai i que pot sortir molt malament. Ci vediamo dopo. No sé per què m'ha donat per l'italià, per això. Fins després. Hola, ara sí? No se m'acut manera de parlar dels pronoms febles que no sigui fent una classe de gramàtica. Sí. O sigui, només hi ha dos pronoms febles que no té el castellà, que sí que té el català, el francès i l'italià, que són an i i. Exacte. Se m'acut de posar-los dintre dels castellanismes prohibits al grau de perill alt. Sí, el que em fa por és que sigui un llibre que s'interpreti com... que pot ser que ho acabi sent lectura obligatòria d'algun lloc, però... no sé si vull que sigui... Sí. Si un test, tipus... aquesta paraula què és? Un barbarisme, un col·loquialisme o una paraula normativa? I no encaixa amb el llibre. És veritat. Sí, però vull dir, tinc una llista per desenvolupar si cal, que podria encaixar en aquest apartat.